Muy bien, sí. Y había una espuma de coque. És molt recent, però ara tornem al passat. I ara necessito, Oriol, allò que t'he comentat abans, que baixis els llums, facis un moment íntim per la introducció d'aquest tema, que és un tema clàssic que tots els estius fem, perquè el seu títol és precisament el moment de l'any en som. We'll be right back.
Sant, González, Nacho Vinger, Nacho.
Som família, que estic molt content de poder compartir amb vosaltres aquest concert, que malgrat la situació actual, doncs, estiguem aquí disfrutant d'allò que ens agrada més, que és la música en viu. I dit això, m'agradaria començar, he estat pensant en moltes històries aquests dies per poder-vos explicar, i m'agradaria començar traslladant-nos a l'any 1940, quan el senyor Frank Sinatra, que és un dels molts cantants que m'agraden, va canviar les normes del joc. Senyor Sinatra, no sé si ho sabeu, abans les big bands, els cantants, es posaven a darrere del tot, sense microfonia, sense res, i no tenien, el públic no els veia. I el Frank Sinatra, en un concert que hi havia unes 1.500 persones, va entrar pel mig de la platea. Això ja va ser, va canviar les coses, va entrar pel mig perquè tothom el veiés, perquè els cantants no els coneixia ningú. I en aquell concert va estrenar un dels primers micròfons que després canviarien el que seria la música en viu, sobretot pels cantants i per molts instrumentistes. I allà en Frank Sinatra es va fer famós per dues raons. La primera, per ensenyar-se pel micròfon. Han passat molts anys des de l'any 1940 i la tecnologia ha anat evolucionant. Però hi ha una cosa que crec que no ha canviat, que és el nostre amor per la música en viu, i no la producció dels estudis i ajustar les veus, sinó veure els músics en directe. I això és el que tindrem aquesta nit, i em sento molt afortunat de poder tocar per primera vegada amb Sextet. Serem 6 a l'escenari, aquests que xerren aquí darrere, i m'agradaria presentar i rebre amb un fort aplaudiment una persona que fa anys que m'acompanya, que és el piano, l'Albert Caire. Això és la tecnologia. Bé, mentre l'Albert entrega, a la secció rítmica d'avui, un bateria que fa també molts anys que està amb mi, i un contrabaix que en algunes ocasions hem disfrutat junts. Rai Ferrer, Oriol González, vinga amunt! Collonuts. Michael Simon and the trumpet.